Hola, soc Natàlia, soc una alumna de quart de Comunicació Audiovisual i abans de tancar l'expedient vaig voler fer unes pràctiques a l'estranger mitjançant la beca de Erasmus+. En aquest cas, a Regne Unit, en concret en Irlanda del Nord. Per a mi ha sigut una de les millors experiències del món, no només a nivell personal, sinó també a nivell professional. L'empresa amb la que he treballat es diu Budget Music Video i la meva principal funció ha sigut editar videoclips. Però el meu aprenentatge realment ha anat molt més enllà. M'he dedicat a aprendre tots els processos abans de realitzar una producció i tota la seva logística, tot el que empren, com els transports, com els materials que necessites, com vas a fer els planos, etc. També he après a adaptar el tipus de filmació segons quin tipus de vídeo anàvem a treballar. També adaptar les noves tendències que es troben a les redes socials com en TikTok o en Instagram dins del rodatge i l'edició. I també he après part del procés d'una productora, d'una empresa i com fer-la funcionar a través de la pàgina web, com fer que el negoci també funcione a través de la web, no només en físic. L'experiència obtinguda ha sigut brutal, però gràcies a la meva supervisora que ha sigut per a mi un rol a seguir i que ha fet que la meva estància sigui impecable i, a més, el haver guanyat a una persona com ella, com una amiga i com una professional que m'ha ensenyat moltíssim, és de les millors sensacions del món. Ara mateix, degut al Brexit, no sé com estan les condicions per poder estar allí, especialment amb tot el tema del visat, però sí que és una experiència que vos recomano moltíssim i la que estic segura que vos sentireu molt a gust. L'únic problema que he tingut jo ha sigut especialment amb la universitat, amb tot el tema de que m'he sentit a vegades un poc desatesa per part de la universitat, encara que tot ha acabat funcionant bé, però he tingut prou mals de cap per això i és l'únic roïn realment que puc dir de l'estança. Sí que és veritat que he estat en un poble que és prou menut i no hi havia molta gent, però degut als rodatges i tot això he conegut a molta gent, he conegut diferents parts d'Irlanda, he viatjat per tota Irlanda treballant i rodant, he estat també en Londres treballant i la veritat és que ha sigut prou divertit, molt estressant també perquè teníem poques hores per a fer moltes coses, però realment ha sigut increïble i ara que tinc temps i que tinc la vitalitat vull seguir fent-lo. Espero que en els anys se pugui relaxar i pugui fer-lo amb més tranquil·litat, però realment m'ha donat la visió de que sí que vull fer això i que m'ha servit moltíssim per a poder créixer i entendre com a professional. Per tant, vos recomano moltíssim i espero que vos hagi servit d'algo este vídeo.